Bueno, bona tarda a tothom. Moltes gràcies a tots per ser aquí. Estem molt contents de poder tornar a trobar-nos tots junts, recuperar cares antigues, també trobar-nos amb cares noves. Aquest és el 8è any que fem el cicle Cambra Romànica, però avui també estem aquí per celebrar una altra efemèride molt més gran, que són els 30 anys de l'ONCA. Per això no m'allargaré gaire i passo la paraula a l'Albert Rubí. Moltes gràcies. Poder celebrar 30 anys en aquest marc incomparable i amb els amics de Cambra Romànica és realment tot un luxe. Per nosaltres, la trajectòria de l'orquestra la coneixeu molt bé i hem volgut que aquesta celebració doncs, convidar el nostre fundador, en Gerard Claret, que ens farà de concertino director. D'aquesta manera, unim passat, present, futur, de la mà d'una entitat també que fa música des de fa 8 anys ja i esperem que com a mínim per 30 anys més, i d'aquesta manera doncs, trobar-nos aquí inaugurant aquest cicle de música de cambra. La música de cambra podríem dir que és concòrdia, que és juntar gent. I amb els amics de Cambra Romànica també hem volgut remarcar que aquests són moments de discòrdia a nivell mundial. Tenim dos fronts oberts i molts d'altres que encara ens queden més lluny. I que a través de la música creiem que podem ajudar una miqueta, si més no, a reflexionar. Sabeu que hi ha projectes musicals que estan lligats directament amb aquestes qüestions. Per exemple, l'orquestra Tibán, que va muntar, ja ho sabeu, Daniel Barenboim, aquest gran músic, unint músics hebreus i palestins i altres músics. Jo conec molt bé aquesta orquestra perquè el meu fill hi ha tocat en nombroses ocasions. I bé, a través de la música ells intenten agermanar allò que a vegades altres coses desuneixen. Des d'aquí volem, si més no, posar el petit gra de sorra perquè reflexionem de la sort que tenim de viure amb concòrdia i de poder fer música a llocs on, malauradament, en aquests moments no estan per fer ni una sola nota musical. Dit això i darrere aquesta reflexió, felicitats als de Cambra Romànica per engegar això i molt contents, tal com dèiem, de comptar amb el Gerard, el nostre fundador, per formar part d'aquesta inauguració, amb aquest concert que hem preparat molt clàssic, amb Bach i Tchaikovsky, dos dels grans de la música clàssica, que esperem que ens facin passar una molt bona tarda. Moltes gràcies. Abans però, dir també que m'he oblidat, sisplau, apagueu els telèfons mòbils. En el món de les noves tecnologies ens n'oblidem. És important doncs, que puguem prestar aquesta atenció per la reflexió, com dèiem, i per escoltar la música sense les interrupcions que tinguem. I també recordar que després, com habitualment ja és tradició a Cambra Romànica, tindrem coca i xocolata que la repartirem aquí darrere el claustre, així que no marxeu sense prendre'n. A fora fa fred, però la xocolata ens escalfa també per dins i és un moment per compartir aquesta estona. Gràcies a tots. Ja, gràcies que ja podem començar. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Com us podeu imaginar, per mi és un concert especial. Després de 30 anys, és un concert especial avui de trobar-me aquí amb els meus companys. I faré un bis que vull dedicar a tots vosaltres, al públic que durant aquests 30 anys ha donat aquest suport incondicional a l'Ucra. Oblivion de Astor Piazzolla. Thank you.